Bé, bona tarda. Gràcies en nom de la plataforma i en el meu propi. El que jo puc aportar a aquesta comissió, si és que puc aportar alguna cosa, és la meva experiència com a advocada en temes de violència masclista des de fa 27 anys. Molt abans que la malaurada senyora Orantes sortís per televisió i als 2 dies fos cremada pel seu exespòs i el tema fos d'actualitat mediàtica. Molt abans. Per dir, humil i modestament, és l'experiència que puc aportar. En aquest moment, després parlarem d'un avenç important. Jo seré crítica, perquè a la societat civil hem de ser crítics, però volia deixar d'entrada ha hagut un avenç importantíssim a 27 anys. I això no treu que el meu primer punt d'intervenció sigui molt crític cap als jutjats de violència. A Catalunya tenim el dubtós honor de figurar en el rànquing de la comunitat que dona menys ordres de protecció. Un tema greu. Jo entenc que és un tema greu. Què passa? Les dones catalanes no diuen la veritat? Les dones catalanes no denuncien? Són els jutjats? Què està passant? Qui els hi parla no té la resposta. El fenomen de la violència és prou complex com per tenir una resposta única. Però és una dada molt preocupant. Ni tenim competències a Catalunya i la independència del poder judicial està per sobre de qualsevol altre principi. Però deixi'm, senyores i senyors diputats, que doni unes dades. El 2007, Catalunya era una de les comunitats que atorgava més ordres de protecció de l'estat espanyol. Un 62% de les demanades. El 2008, un 61,1%. El 2009, un 58%. El 2010, un 53%. I hem caigut el 2011 a un 45% de les ordres demanades. Som l'única comunitat de l'estat espanyol que denega més ordres que concedeix. Denega més ordres de protecció que concedeix. Els jutjats de violència sobre la dona. M'estic referint, evidentment, als jutjats de violència sobre la dona. Com deia, no tenim respostes i afegeixo, no tenim competències, però no tenim la informació. I hem de veure què passa i per què passa. Fins i tot alguna jutgessa dels jutjats de violència, no diré número, però concretament de Barcelona ciutat, es vanagloria o transmet públicament a xerrades i conferències que ella no atorga ordres de protecció. Algun dels jutjats, algun dels titulars dels òrgans judicials, un concretament, diu públicament que no hi creu amb la violència masclista i de gènere. Què està passant? Què ens està passant a Catalunya? Particularment penso que no és aliè que en un primer moment, quan va entrar en vigor la llei 1-4 i es van posar en marxa els jutjats de violència, una jutgessa de Gana va dir que era un tema menor, molt menor, i la veritat és que els jutjats, jutges i jutgesses de Catalunya en general consideren que és un destí menor. Realment no tenim competències, però sí voldria fer referència al Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada. A l'article 103 de l'Estatut de Catalunya, que tenim competències sobre la formació inicial i continuada del personal no judicial, o sigui, tenim competències per formar no els titulars dels òrgans judicials, però sí el personal dels jutjats, i també, fins i tot, per alguna experiència personal d'atenció o d'algun curset que s'ha fet al Centre d'Estudis Jurídics de Formació Especialitzada, concretat o adreçat concretament a jutges i jutgesses de l'estat espanyol, a fi d'adquirir competències en temes de violència de gènere. Centrarem una miqueta més en la formació. Deia que, clar, el principi d'independència judicial ens impedeix entrar més a fons. També deia, no tinc les claus. No tenim claus. No tenim claus, probablement, m'atreveixo a dir, si em permeten,
cap de nosaltres, perquè el fenomen és molt i molt complex. Però probablement, no és aliè, i no és aliè que des de les institucions públiques es doni una resposta diluïda a la violència. No és aliè amb aquest fenomen que la violència no es visibilitzi ni es fessin programes de sensibilitat. No deu ser aliè que el Departament d'Interior no ajudi a visibilitzar la violència de gènere i que derogui un programa de violència masclista i el transformi en una confusa amalgama de violència familiar i domèstica. Segur, de ben segur, que això no afavoreix la causa de la lluita contra la violència. No és la causa, però de ben segur que no l'afavoreix. I el que és segur, perquè s'hi parla, que això significa una regressió conceptual i de contingut front la definició que deia la meva companya de violència de gènere de Nacions Unides, una regressió a 20 anys enrere. Això sí que és ben segur. Només hi ha una persona responsable dels actes de violència masclista, que és l'agressor. Només hi ha aquesta persona responsable. Però des de la societat i des de les institucions és necessari contribuir, com a mínim, a prevenir, a visibilitzar i a castigar. Tot i que quan s'arriben a l'àmbit que em toca a mi desenvolupar, el meu àmbit, quan s'arriben al món judicial, els fets s'han passat. L'única cosa que podem fer és atendre a les dones i castigar l'agressor. Els fets s'han passat. Probablement, a judici d'aquesta lletrada, el gran problema de la violència és el desconeixement. És el desconeixement. Aquest és el gran, la bèstia negra, aquest és el gran ogre. Es confon la violència de gènere amb la violència familiar. Tot i que Nacions Unides, com deia, ja fa 20 anys que ho ha deixat ben clar, que hauria de ser el nostre referent. A vegades, el mes de gener, que va haver-hi un augment alarmant a Catalunya de dones mortes, sentia algun responsable polític que deia és que Nadal fa que la gent estigui junta i, per tant, més dies en família, més dies ergo, més dones mortes. Això és violència familiar, que és una part de la violència masclista, però és violència familiar. Hi ha un desconeixement general, amb una voluntat. Jo estic convençuda, i en la vida professional he tingut ocasió d'intervenir en diverses compareixences i parlar amb diversos responsables polítics, estic convençuda sempre de la bona voluntat. Es volia dir polítiques enfront al fenomen, però hi ha un desconeixement profund. Profund. Per això, un dels grans eixos de la llei 108 és la formació. El terme que travessa tota la llei 108 és formació, formació, formació. La formació és fonamental. El que passa és que per endegar problemes de formació necessitem recursos, competències. Competència que en tenim, finançament, seria la segona paraula. Necessitem recursos i prioritats polítiques. Jo entenc que les prioritats és el que deu manar al món polític, perquè hi ha una part que podem establir consensos bàsics. Segurament tots i totes estaríem d'acord amb que lesionar una dona és un acte de violència masclista que s'ha de castigar. Aquí estem tots d'acord. I a partir d'aquí, i on es veuen les diferències del desconeixement, és que el molt més difícil és establir la necessitat de polítiques d'igualtat. Per acabar amb la violència a mig i llarg termini hem d'establir polítiques d'igualtat, perquè finalment la violència és la desigualtat elevada al màxim. És l'acte, la violència masclista, més profund de desigualtat. Lluitar contra la violència a mig i llarg termini significa establir polítiques d'igualtat, implementar polítiques de transversalitat. Aquesta és l'única. Si hi ha una recepta única que no n'hi ha, seria aquesta, polítiques de transversalitat. En aquest sentit, em preguntava on està l'avantprojecte de la llei catalana d'igualtat. Debatem-la, traiem-la al calaix, modifiquem-la si cal, però traiem la llei catalana d'igualtat. Traiem un text que pot dotar Catalunya d'un text capdavanter a Europa
i que és l'únic que pot lluitar a curt o a mig plaç i llarg plaç contra la violència a les dones. Deia des de la ignorància més profunda, que les poques coses que una sap és de dret i de dret de violència, que governar deu ser escollir. Les polítiques d'igualtat han de ser una prioritat. Les polítiques d'igualtat afecten el 51% de les dones que crec que en aquest moment som a Catalunya. És igual, a la meitat de la població. I les polítiques d'igualtat estan renyides amb que des de les institucions es facin congressos per parlar de denúncies falses, es facin congressos, es subvencionin jornades per parlar de presumptes síndromes d'alienació parental en el qual les dones som les culpables. Està renyit amb això. Entenc que vivim moments difícils, que no, econòmicament difícils, que no són temps per la lírica, que no hi ha recursos, que no hi ha diners. Però han de prioritzar, i al meu entendre prioritzar significa per sobre de tot formar, que com deia és l'eix transversal de la llei 108. Hi ha altres trets que tot i que no afecten directament la formació, sí entenc que afecten indirectament i que formen part de les competències directes de la Generalitat de Catalunya, és la creació d'unitats de valoració forense integral previstes a la disposició transitòria segona de la llei estatal. Això és competència catalana. Doncs bé, un òrgan tan poc sospitós de feminisme com qui els hi parla, que professa la fe del feminisme, com un òrgan tan poc sospitós com el Consell General del Poder Judicial, amb un congrés a octubre de 2010, va retreure que a Catalunya només s'havia creat una unitat de valoració forense integral i que amb un protocol d'actuació que no tenia en compte la perspectiva de gènere i que amb 2 anys de funcionament, o amb 1 any, perdó, havia atès a 2 dones. Aquí sí podem fer coses. Aquí sí podem fer coses. Crear les unitats previstes a la llei, però sobretot implementar-les de polítiques de gènere, de perspectiva de gènere. La neutralitat no existeix a la societat. No és cert. I en últim terme, la neutralitat, o aquesta falsa neutralitat, perjudica les dones. La política de retallades ha reduït, molt menys que l'estat espanyol, però ha reduït un 1% els pressupostos de l'Institut Català de les Dones. Els programes Vixe i Vido de centres penitenciaris, perquè també hem d'intentar rehabilitar els maltractadors. També. En definitiva, la meva proposta aquí, avui, ara, si és que és proposta, és que vostès que tenen, senyores i senyors diputats, la possibilitat de canviar la realitat, intentin que es destinin recursos, que es destini voluntat política a lluitar contra aquesta gran xacra transversal que és la violència contra les dones. Moltes gràcies.